Recordeu els pares, sisplau, que els heu de mantenir fora del circuit. Llestos, endavant! Som-hi! Amb la cursa dels petits, però dels grans ja. Recorregut de 1.200 metres. Dues voltes completes al circuit habilitat aquí al carrer Miquel Martí Pol. Sisplau, recordeu que hem de fer dues voltes completes, per tant, hem de deixar amb dos carrils lliures, tant en un sentit com l'altre, per tal que els corredors puguin córrer tranquil·lament, sense cap dificultat, que no sigui que algú s'entrebanqui i hi hagi alguna caiguda involuntària. Gràcies. En aquesta petita rotonda a l'alçada de la piscina coberta municipal de Salt. Faran la seva primera passada per sota l'arc que tenim situat aquí a la zona de sortida i arribada. Recordeu que hem de fer dues voltes completes al circuit de 600 metres, per tant, una distància total de 1.200 metres per aquests nens i nenes. Veiem el dorsal 296 de moment clarament destacat. Ara a veure si seran capaços tots de mantenir aquest ritme i completar les dues voltes. Vinga, ànims, nois i noies, som-hi! El divendres 9, espectacle inaugural. El dissabte 10, Gran Gala Internacional. I el diumenge 11... Vinga, la primera és explicada, que té una família també que va passar allà per sota l'art de sortida d'arribada. Ni els d'anglès, ni els del cobre, ni el d'art. El teu fill no vol anar cap caseu. És un gran llest. Això és que has sentit a parlar del casal de Vítica de Vidres. Apunta a un casal d'estiu amb cavalls i ponis, a l'aire lliure, amb excursions, places d'habitació, en un ambient familiar i proper. Tant que potser no podrà tornar a casa. Del 26 de juny fins al 9 de setembre. Pots inscriure altres setmanes. Places limitades. Més info a quipvidreres.com. Casal de Vítica de Vidres. Esport, natura i valors. El croissant de l'esmorzar, el gelat de mitja tarda, el pica-pica amb els amics. Ja ho notes a la baixa? No hi donis més voltes. Vine al gimnàs Gim Girona. No només faràs exercici, sinó que també passaràs una molt bona estona practicant spinning, body pump, body combat, zumba, pilates i la resta d'activitats dirigides. Entra a gimgirona.com o truca al 972 29 63 42 i informa't de les instal·lacions i els nostres serveis. Del 15 de juny. Vinga, noia, som-hi! Vine a descobrir la gastronomia més surrealista a Figueres. 22 restaurants de Figueres et presenten els seus tastets d'inspiració italiana acompanyats d'una cervesa inèdita que sorprendrà el teu paladar. Del 15 de juny al 15 de juliol, tastets surrealistes a Figueres. Vine a tastar-los. Organitza l'Ajuntament de Figueres, Comerç Figueres Associació i... Jordi! Atenció, perquè veiem ja el primer atleta classificat que s'acosta a l'arc de sortida i arribada. Li caldrà encara fer un petit esforç més per completar el seu recorregut de 1.200 metres. El separen uns 15-20 metres entre el primer i el segon. Encara no està tot decidit perquè queden uns metres encara a veure l'esprint que acaba imposant-se en aquesta 28a edició de la cursa de marxa popular d'Alba. Sisplau, si vull lliure, el circuit lliure, sisplau, no és arribada encara, no és arribada, volta i arriba. De 1.200 metres, tercer lloc per Lugo Cardona.
Mendoza. Ah, però això és en Messi. Ah, és en Messi o és en Pablo Lopírez? Molt bé, nois. Vinga, amunt, amunt.